Mac Paper estrena espai a l'Escorxador com a única fira d'Espanya dedicada al sector paperer. El projecte del Somiatruites encara els 5 anys de vida amb l'ampliació de l'edifici per construir un hotel. Argençola intercanvia llavors a la setena matinal. L'actriu igualadina Neus Sanz porta el seu monòleg a l'Ateneu. Aquest dimecres i dijous, 7 i 8 de març, l'Escorxador d'Igualada s'estrena com a escenari de la Fira Mac Paper i Energètica. Al llarg de 1.800 metres quadrats, amb 57 expositors i 300 marques representades, Mac Paper torna a ser, com cada dos anys, l'únic certamen d'Espanya dedicat al sector del paper. La fira arriba en un moment bo per les empreses papereres, tal com ha recordat el president de Fira d'Igualada. Destacar dins el sector que estem en un moment que creiem que és important i que creiem que serà un bon any, i aquesta fira també, perquè les empreses porten dos anys que estan fent una reinversió dins el sector. Això vol dir que, per exemple, l'any passat, el 2017, es calcula que hi va haver una inversió d'un 8% de la seva facturació dins el que és mecanitzats i el que és maquinària i serveis, i aquest any seguirem aquesta tendència, el qual vol dir que, comptant que l'any passat no hi havia fira, creiem que aquest any serà un bon any de cara a les ventes i als contactes. També és important que el sector ha treballat molt l'exportació, per tant, han pujat les ventes, i això creiem que també ens ajudarà molt a nivell de fira. Pel que fa a la Fira Congrés Energètica que acompanya Mac Paper, es centrarà en l'àmbit de l'eficiència energètica i l'economia circular amb 4 taules rodones dirigides als professionals que visiten el certamen, però també als professionals d'altres sectors econòmics que hi puguin estar interessats. Es tractaran temes de màxima sensibilitat com és l'eficiència energètica i la sostenibilitat. De fet, el repte energètic és molt important a la nostra comarca i en general a tot l'Estat, perquè precisament doncs, no tenim preus que siguin molt competitius i les nostres empreses s'han d'adaptar amb aquesta dificultat i per tant l'eficiència energètica cada vegada té més importància. També tractarem temes d'economia circular. Com sabeu, la Unió Empresarial està treballant amb aquest tema, fent un mapeig de residus i subproductes i les mesures de circularitat que ja s'estan aplicant. Nosaltres ja teníem la intuïció de que era un tema amb molta tradició, de fet sabíem que era un tema amb molta tradició a la nostra comarca, i la sorpresa amb el tema de circularitat doncs, és que efectivament s'estan arribant a nivells de gestió de residus i d'aprofitament energètic molt importants. En la presentació de Mac Paper i Energètica, l'alcalde d'Igualada ha destacat l'estrena d'una nova nau de l'Escorxador, tot i que no forma part del recinte modernista original. Es tracta de l'antic espai on hi havia les instal·lacions de la Brigada Municipal d'Obres abans del seu trasllat en una nau al polígon de les Comes. Són 500 metres quadrats que es destinaran, juntament amb la resta d'espais de l'Escorxador, a fires i grans esdeveniments. Aquí hem recuperat un espai, l'hem dignificat i, per tant, disposarem a la ciutat, ja no tan sols per la Fira Mac Paper, que és molt important, sinó pels esdeveniments de futur que realitzin en aquest espai, com pot ser el Saló de la Infància, de recordin vostès els problemes d'aforament i problemes que teníem en determinats moments per ocupar més espais, doncs feliçment hem recuperat aquest espai. Per tant, primer de tot agrair a Fira d'Igualada la gran feinada que estan fent per fer-ho possible. I per tant, recuperem aquest espai municipal. L'Escorxador ha de ser el gran espai d'esdeveniments de la ciutat. La nostra ciutat, la nostra comarca, no es pot permetre un palau de congressos com el que s'havia projectat feia 10 anys, on per 25 dies a l'any tinguéssim doncs una inversió insostenible i, per tant, estem molt satisfets, primer, de recuperar aquest espai modernista per la ciutat. Aquí és on hi han de passar moltes coses. Recordem que Mac Paper i Energètica es farà aquest dimecres i dijous, 7 i 8 de març, a l'Escorxador. Aquesta és la desena edició del certamen dedicat al paper, que, recordem, es dirigeix a un públic professional. El restaurant igualadí Somiatruites és a punt de viure una important transformació. A les properes setmanes s'iniciaran les obres per afegir un nou pis a l'edifici que es convertirà en la part de l'hotel del Somiatruites i acollirà 7 habitacions.
La nova planta, que mantindrà la mateixa estètica que la resta del restaurant, serà molt lleugera i tindrà l'estructura construïda aviat, ja que estarà formada per parts prefabricades de metall. L'objectiu és aconseguir una planta autosuficient i sostenible, amb un hort a la coberta. Les habitacions es plantejaran com una gran sala d'estar, adaptables a les necessitats del client i transformables. Serà una remunta d'un pis en el que és l'edifici actual i tindrà el màxim de caràcter de rec, el màxim de, amb la voluntat també de ser un projecte molt adaptat a la ciutat d'Igualada, a les necessitats que té, que creiem que té Igualada, i fent un projecte molt sostenible i molt lligat al rec i lligat al que és la cuina. Estem parlant d'una coberta que serà un hort, per exemple, estem parlant d'unes habitacions amb molt caràcter de barri de rec, i molt adaptable també a la gent i al turisme que té Igualada i la gent que necessita un hotel a Igualada. És a dir, aquesta voluntat de fer un projecte per Igualada en el barri del Rec i en una cosa gastronòmica i el màxim de saludable possible. Les obres s'iniciaran amb l'ampliació dels fonaments, que serà la part de l'obra que més afectarà el dia a dia del restaurant. Un cop enllestit, s'iniciarà la construcció del nou pis i els acabats de les habitacions. Però una vegada resolt aquest problema de fonamentació, que durarà aproximadament un mes, i que anirem sectoritzant i tallant, retallant el restaurant per poder-la anar executant. Després tot serà extern i no hi haurà cap afectació de res, i durant tot aquest any podrem anar compaginant el que és el servei habitual i com cada dia amb el que és la construcció de l'hotel sense cap mena de problema. Sí. Aquest nou pas al restaurant consolida el projecte de gairebé 5 anys amb la cuina del xef David Andrés com a principal atractiu, juntament amb el disseny de l'edifici, obra del seu germà Xavier Andrés. El projecte ha estat, a més, un dels importants canvis en el barri del Rec en els últims anys, que ha nascut amb la idea de potenciar i revitalitzar la zona on ha estat situat. En 4 anys ens hem crescut, ens hem consolidat aquí al restaurant, i ara en aquesta consolidació, aquesta tanta feina feta, doncs ens dona l'oportunitat de seguir creixent i fer aquest nou projecte. I per mi, com a propietari, però sobretot com a germà, doncs que el Xavi pugui fer una evolució de projecte i pugui fer una cosa tan singular i tan xula com farà aquí a l'hotel, doncs és doblement bonic, no només per fer una cosa per Igualada, sinó que ell també es pugui donar a conèixer i pugui demostrar que és un crac com a arquitecte. No ens volem ficar cap medalla, evidentment, però ens estimem aquest barri. Vaig començar jo dibuixant, vaig seguir dibuixant-hi un restaurant, ara anem dibuixant plegats i gràcies a l'esforç de tots podem dibuixar-hi un hotel. Tots els diferents usos que vagin fent, que hi vagin havent-hi cosetes en aquest barri, jo crec que és el que dona vida. I és amb el que plegats, sense donar-nos en compte, d'aquí 5-10 anys tindrem el barri ple de vida i ple de nous projectes que, sense saber com s'ha anat fent, hi haurà hagut una transformació i una evolució progressiva de projectes que faran donar vida al barri en global. Els projectes per als dos germans igualadins no s'aturen i en David ja es prepara per participar en una nova edició del prestigiós concurs de cuina San Pellegrino Young Chef i té al forn un llibre molt personal de cuina que veurà la llum el proper 21 de març. La matinal d'intercanvi de llavors d'Argençola ha tornat a ser un espai on els aficionats i professionals del món de l'agricultura intercanvien experiències i coneixements, a més de retornar al cicle de cultiu llavors de varietats que tenen el perill de quedar en l'oblit. Durant el matí del diumenge 4 de març hi ha hagut diverses activitats que han fet possible aquesta 7a edició de la matinal organitzada per l'associació El Trill. La jornada ha començat amb una caminada pels volts d'Argençola, una jornada tècnica amb el títol Saviesa i experiències de les llavors tradicionals i un esmorzar popular. Després s'ha fet l'espai de trobada d'intercanvi de llavors i la matinal ha acabat amb un dinar popular a base de paella de verdures. La igualadina Neus Sanz interpreta a la seva pròpia vida el monòleg Un pedacito de mi. Com si fos una amiga que els espectadors coneixen de tota la vida, Sanz fa un repàs a les anècdotes de la seva infantesa, els records dels pares i els germans i la seva vida més íntima. Aquesta obra és el retorn de Neus Sanz al teatre després d'iniciar-s'hi amb La Cubana i després de ser actriu de televisió i cinema en sèries com Les Tresines, Los Hombres de Paco, El Barco i Águila Roja, o pel·lícules com Volver, de Pedro Almodóvar. Amb Un pedacito de mi, Neus Sanz ha actuat per primera vegada a la seva ciutat, Igualada, amb una representació al Teatre Municipal L'Ateneu. Abrí la puerta del comedor y le digo, Mercé, Mercé, digo una cosa superimportante que solamente podemos ver tuyo, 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 correte. Eso funciona, se sienten importantes y vienen.
Y para allá que vinieron, sí, para allá que vinieron las peritas. La entré en el cuarto de baño y dije, mira, cariño, mira en el cuarto de baño y dije, mira acá vamos, mira. Monaguesca en los ojos, colonia, ¿os acordáis de la monaguesca? Una hora y media ciega, querías quedarte hablando en el comedor con los mayores, no querías jugar conmigo, pues nada. Entonces le cogí del brazo y le dije, como digas que sí, yo te mato. Pura inocencia, no podía ser nadie más, todos estaban en el comedor hablando. También te lo dije.